Carai, fa molt de goig estar aquí, veure aquest passeig del Born així de ple. Primer de tot, dir bon dia a tothom, bona Diada Nacional de Catalunya, i avui aprofito aquests minuts de faristol per parlar-vos de municipalisme i no, com deia bé la Núria, de turisme com últimament fem amb en Tomàs a Girona. El municipalisme és la forma de governar més pròxima als ciutadans i ciutadanes. És la primera institució on els veïns i veïnes van quan tenen un problema o dubte i on busquen, per tant, solucions. Els ajuntaments del país són el primer contacte que tenen les institucions públiques amb la població i, en conseqüència, en preservar la llengua, la identitat catalana i la voluntat de ser un poble lliure. Els ajuntaments han de ser el pal de paller de la cohesió social i comunitària d'un poble, i un dels seus principals objectius és nutrir aquest sentiment de pertinença a un lloc i a una terra. El municipalisme crea una tranyina, la tranyina necessària per mantenir connectats tots els actors de la societat civil, veïns, veïnes, botiguers, empreses, bars i un llarg etc. Aquest ha de ser el seu objectiu, amb la finalitat de construir nació catalana, països catalans, sentiment de poble i voluntat de ser. I us preguntareu, i com ho fem això? Com ho fan els ajuntaments? Ho fan des del simbolisme i la cultura popular, com la celebració de festivitats i dates clau pel nostre país, com podrien ser Sant Joan o l'1 d'octubre, passant per polítiques pròpies com fer cursos de català als nouvinguts, trencar relacions amb les entitats que no respecten el nostre país o notificar els tributs a l'Agència Tributària Catalana i no a l'espanyola. Fins a una important també acció en la contractació pública. Com a entitats on hi rau la sobirania popular dels pobles, tenim el dret a guiar-nos pels criteris de proximitat, socials, ambientals, ètics i de qualitat que posin en valor els efectes, la llengua, la cultura i el país per sobre de les qüestions merament econòmiques a l'hora de contractar o licitar un servei. I això és possible. Això és possible. Un exemple són els convenis de col·laboració amb el Consell de la República, firmats deu fer un parell de setmanes, per 7 alcaldes i alcaldesses de comarques gironines amb l'objectiu de contractar empreses i serveis en clau nacional. I aquí, l'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència, hi ha de tenir un paper importantíssim. Cal que sigui l'entitat que connecti, enxarxi i aglutini a tots els municipis independentistes per generar força, estratègia i contrapoder per avançar cap a la ruptura. El poder municipalista, com estem dient avui, és crucial, però també en tenir poder econòmic. Amb els resultats electorals de les municipals es constitueixen les diputacions. Són institucions espanyoles que sí, que cal abolir, però que ara hi hem de ser presents per obtenir sobretot dues coses, informació i recursos. Heu de pensar que la gran majoria de subvencions que reben els municipis provenen d'aquestes diputacions. Una altra cosa, les xarxes socials, el tema actual i dels últims anys, són una eina també municipal que hem de potenciar i ser-hi presents. Modernitzem-nos, difonguem el nostre discurs i missatge a totes les xarxes socials presents a la societat i, sobretot, al jovent. Apostem pel format vídeo i per un llenguatge clar i entenedor perquè ens entengui tota la classe treballadora catalana. La mirada, doncs, companys i companyes, l'hem de posar al 2027. Treballem per crear projectes i candidatures arreu del país que transformin la realitat dels nostres pobles, viles i ciutats, com ja ho estan fent des de fa un any a Girona, amb Guanyem al capdavant, una de les 4 capitals del país. Calen, doncs, projectes que aglutinin i que creïn unitat popular més que mai des d'una mirada àmplia i transformadora. Animem i ajudem a la gent de cada municipi a presentar-se, a implicar-se per un projecte de canvi nacional i d'esquerres. Animo des d'aquí a tota aquella gent que vol canviar les coses i compromesa amb l'alliberament nacional i social del país a presentar-se a les pròximes eleccions del 2027. Generem, doncs, des d'avui una onada imparable i guanyadora a tot arreu. Visca Catalunya!